Hola, soc la Marta, de Mamíferes. Seguim amb el repte 30 dies, 30 nusos, avui amb la creu doble davant. És un nus que és molt interessant, a partir que els nens es mantenen sentats, i abans es podria utilitzar, però crea una creu a la seva columna vertebral que no és gaire interessant per la tensió que pogués generar. Així que el podem utilitzar amb recent nascuts, però preferiblement l'utilitzarem amb nens més grans. Agafem el centre del folar i ens el posem a l'esquena. Recollim les tires cap endavant i ens passarem un extrem cap a l'espatlla contrària i l'altre extrem cap a l'altra espatlla, creant així una creu que va davant. Anem a fer ara el mateix a l'esquena. Intentarem que l'extrem que ha quedat per sota també sigui el que queda per sota de l'esquena. Així que passarem abans aquest d'aquí. Ens portem cap endavant i fem un nus simple, tan sols per poder aguantar aquí els extrems i que no ens molestin quan estiguem fent el nus. Ens col·loquem el folar deixant una mica d'espai aquí, deixant l'espai que necessitem aquí per posar el nostre nadó o nen i anem a buscar-lo. Adoptem la posició de seguretat, agafant la cama i amb l'avantbraç aguantem el seu culet i per sota, amb la mà passem per sota del folar i anem a buscar la seva cameta. Asseiem i anem a buscar amb l'altra mà l'altra. Passa cada cama per una de les bandes de la creu. Ara obrirem la primera banda, desplegant-la per tota la seva esquena fins a arribar a la corba de la ginoll. Farem el mateix amb l'altre extrem del folar. Recordeu que els nens han de quedar a l'altura dels petons, però sense que ens interfereixi en el moment de baixar el cap. Llavors, és ara quan comencem a tensar el folar. Descordem. Podem aguantar una de les tires amb la cama i podem fer una primera estrabada cap fora i apartar-nos del nostre cos per no crear fricció. I després, si veiem que necessitem tensió en algun punt més, podem crear-la fent punt per punt amb el forat. Aguantem aquest extrem que ara ja està tensat i fem el propi amb l'altre extrem. Fem una estrabada general i després, si veiem que ens cal tensió en algun punt, fem punt per punt. Passem per sota les cames del nadó. Aquí podríem fer un doble nus davant o podem fer un nus corredís. Us ensenyo a fer un nus corredís, deixem un extrem que serà el fix, aquest no es mourà, i l'altre anirà al voltant d'aquest extrem. Passem a l'extrem que es mou per sobre del fixe, després el fiquem per al forat superior, passa ara per sota i ve el forat que hem creat i ja està fet el nus corredís. S'ha de tensar bé. Com veieu, és un nus que queda bé si el tenses. Pots posar-li el capet si es queda dormit, li pots obrir la tira. I si veieu que li molesta el folar a la cara, us podeu fer un gir aquí, que costa una mica de fer, però li donarà més visibilitat també a ell i vosaltres també veureu més bé les seves vies respiratòries si necessitéssiu. En el cas que volguéssiu donar pit, podríeu donar una mica de corda a aquest nus,
agafeu els extrems des de l'espatlla i estireu cap endavant, us baixeu el nen i ja podríeu donar el pit. Quan necessitéssiu recol·locar-vos-el, pugeu, tireu de tensió cap endavant, des de l'esquena, i tenseu de nou el nus. Es diu que és un nus prenosat per això mateix, perquè podem descordar i treure el nostre nadó i el podríem tornar a col·locar sense cap problema. Si volguéssim, també podem treure'ns el nus completament i deixar-lo prenosat. Tenim un cercle molt gran, busquem un altre cop al centre del folat, ens el posem a l'esquena i fem un bucle aquí i un bucle aquí. Si us fixeu, tenim de nou una creu davant, una creu darrere i el nus corredís per pujar i baixar la tensió. Doncs això és tot. Espero que us hagi servit, que ens seguiu al repte 30 dies 30 nusos i esperem les vostres fotos a la nostra pàgina de Facebook de Mamíferes. Moltes gràcies i fins al següent nus.